meva veu. Hola, com esteu? Escolteu el que fareu. Ara aixecarem les mans en l'aire i cridarem fort tots xa-la-la-la-la. Ara aixecarem les mans en l'aire i cridarem fort tots xa-la-la-la-la. Hola, com esteu? Escolteu la meva veu. Hola, com esteu? Escolteu el que fareu. Hola, com esteu? Escolteu la meva veu. Hola, com esteu? Escolteu el que fareu. Ara ens farem una abraçada i cridarem fort tots xa-la-la-la-la. Ara ens farem una abraçada i cridarem fort tots xa-la-la-la-la. Hola, com esteu? Escolteu la meva veu. Hola, com esteu? Escolteu el que fareu. Hola, com esteu? Escolteu la meva veu. Hola, com esteu? Escolteu el que fareu. Ara ens farem molts petonets i cridarem tots fort xa-la-la-la-la. Ara ens farem molts petonets i cridarem tots fort xa-la-la-la-la. Hola, com esteu? Escolteu la meva veu. Hola, com esteu? Escolteu el que fareu. Hola, com esteu? Escolteu la meva veu. Hola, com esteu? Escolteu el que fareu. Ara ens farem pessigolletes i cridarem tots fort xa-la-la-la-la. Ara ens farem pessigolletes i cridarem tots fort xa-la-la-la-la. Hola, com esteu? Escolteu la meva veu. Hola, com esteu? Escolteu el que fareu. Hola, com esteu?